Satnam, avui us vinc a explicar una història que va passar fa molts anys, quan encara als carrers de les grans ciutats cavalcaven sobre els seus cavalls joves cavallers vestits amb les seves armadures i empunyant les seves espases preparats per salvar les velles princeses, que vivien als seus palaus d'ensomni, vestides amb els seus llargs vestits de tul rosa i confiant, ingènues, que els prínceps blaus encara existien. Per poder descobrir aquesta història fent ioga, començarem cantant 3 oms. Om és la paraula màgica que ens obrirà les portes d'aquest viatge tan especial, on cavallers i princeses ens ensenyaran el seu món i els seus secrets. Esteu preparats? Doncs vinga, comencem. Troba un lloc tranquil allà on estiguis. Et col·loques en postura fàcil, postura de iogui. I començarem. Primer farem unes respiracions. Deixa les teves mans a sobre dels genolls. Allargues la teva columna. Relaxes les teves espatlles. I tanques els teus ulls. Inhales profund i t'omples els teus pulmons i exhales profund. Inhales profund i exhales profund. Inhales profund i exhales profund. Ara inhalem per cantar. Inhala profund. Si t'has quedat sense aire, agafa més aire aquesta vegada. Inhala profund. I tercera vegada. Inhala profund. I queda't aquí uns instants. Inhala profund i exhala. I a poc obres els teus ulls i ara ja estem preparats per gaudir del conte que diu així: el conte del riure perdut. Hi havia una vegada un poble de muntanya on els hiverns eren molt durs perquè nevava molt sovint, on hi havia un riu molt caudalós. També hi havia una escola. En aquella escola acudien tots els joves cavallers i totes les joves princeses que vivien als voltants. Allí aprenien totes les coses necessàries i vitals perquè el dia de demà ser forts, sants i feliços. El més important que feien tots els matins era donar la benvinguda al sol. En aquella època se li donava molta importància a la natura i als cicles, així que si cada matí, quan arribaven a l'escola, havia sortit el sol, se li agraïa la seva calor i la seva energia. Voleu aprendre com feien la salutació al sol? Doncs hi posem. Ens aixequem i feien així. Bon dia, sol, bon dia, la terra, bon dia, sol, bon dia, terra. Em connecto a ella i dono un salt enrere per veure les flors que ens envolten.
Per poder saber quina olor fan, ens apropem a ella. Quina bona olor que fan! Pugem caminant a la muntanya més alta del poble, trepitjant ben fort amb els nostres peus per veure les millors vistes. Quan estem a dalt de tot, farem un bon salt per baixar fins al riu i donar-nos un bon bany. M'acomiado del sol, m'acomiado de la terra, m'acomiado del sol i torno a l'escola. Tornem a fer? Vinga. Bon dia, sol, bon dia, terra, bon dia, sol, bon dia, terra. Em connecto a ella i dono un salt enrere per veure totes les flors que ens envolten. Per poder saber quina olor fan, ens apropem a ella. Pugem caminant a la muntanya més alta del poble, trepitjant ben fort amb els nostres peus per veure les millors vistes. Fem un salt per baixar fins al riu i donar-nos un bon bany. M'acomiado del sol, m'acomiado de la terra, m'acomiado del sol i torno a l'escola. Doncs això és el que feien cada matí si sortia el sol. En aquella escola tothom estava de bon humor i mai no hi havia cap baralla. Havien après a ser amics tots de tots. Havien també après a compartir és el més bonic del món. Que les abraçades ho curen tot. Que els accidents poden ocórrer. I que un petó i l'aigua de la font fan màgia. Però un matí, que encara no havia sortit el sol i el cel estava ben gris, va passar una cosa ben estranya al pati de l'escola. Havia un grup de cavallers que discutien i no es posaven d'acord, encara no se sap ben bé per què, quan de cop es va sentir un crit. Prou! I es va fer un silenci. El cavaller més jove va sortir corrents cap a una cantonada del pati, amb la cara ben vermella i carregant a l'esquena una cua de drac. La veritat és que tots els cavallers que havien estat discutint al pati, els quals estaven molt enfadats i acalorats, a tots els havia crescut una cua de drac a les seves esquenes. De sobte van començar a llançar foc per les seves boques. Quan intentaven parlar, com no sabien controlar aquelles flames que els sortien, van crear un gran caos al seu voltant. Les princeses, espantades veient semblant espectacle, van començar a cridar i moltes fins i tot van començar a plorar mortes de por, ja que mai abans havien vist els seus amics en aquell estat, ni enfadats ni vomitant foc per les seves boques. Si no es calmen, cremaran tota l'escola. Què els ha pogut passar? Ells més abans s'havien enfadat, no saben gestionar aquesta calor. Ai, mare, quin desastre! Els nostres amics són dracs! Els joves cavallers, transformats en dracs, van pujar a la cima de la muntanya del poble. Allà es van reunir per intentar solucionar això que els havia passat, que no sabien gaire bé per què ni què havia passat. Quan de sobte l'aire va començar a bufar amb molta força i com que encara no controlaven les seves ales de drac, el vent va començar a inflar-les i com si d'un estel es tractés, els joves cavallers transformats en dracs van sortir volant. Sabeu com volen els dracs? El vent els va tirar a terra. Van fer una petita voltereta. Van tornar. El vent els va empènyer a dalt. Estaven a punt de caure i van canviar de cama. Van donar un bon salt per intentar posar-se dempeus. Van intentar fer la postura de l'arbre. Van canviar la postura de l'avió, buscant el seu equilibri. Van canviar de cama, però era molt difícil aguantar-se dempeus amb aquelles noves dimensions que tenien i amb aquell vent que bufava, fins que van tornar a caure a terra. Van fer un salt enrere i van donar una petita tombarella, tornant una altra vegada on estaven.
I és així que d'aquesta manera tan inusual, volant, van arribar fins al país de l'acudit. Els habitants del país de l'acudit, quan els van veure aterrar d'aquella manera tan estrafolària, no es van poder aguantar el riure. Ha, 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 ha! Van començar a riure els habitants del país de l'acudit. Els joves cavallers transformats en dracs que no sabien on havien anat a parar i no eren conscients que por no feien perquè encara no controlaven les seves noves dimensions i la seva gran cua i molt menys el foc que sortia de la seva boca, es miraven amb cara de sorpresa aquells humanots que no feien només que riure i assenyalar-los amb el dit. Que no ens teniu por? Por? No! Ha, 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 ha! I molt menys de vosaltres! Ha, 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 ha! Reien sense parar. Els humanots, a bon lloc heu anat a parar. Aquest és el país de l'acudit. Aquí, el que no sap riure, no sap viure. Esmorzem rialles, dinem rialles i sopem rialles. Bevem aigua de pessigolles i treballem tot el dia fent pallassades. Ha, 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 ha! Reien els humanots. Els cavallers, transformats en dracs, se'ls miraven amb cara de preocupació i molt seriosos. En aquells humanots, com ens ajudaran si riuen del nostre problema? D'altra banda, els petits humanots del país de l'acudit es van reunir per parlar dels seus nous visitants. Hem d'ajudar aquests dracs perquè tornin ràpidament al seu país, perquè aquest mal rotllo que porten a sobre, aquí no el volem. Això pot ser molt contagiós i pot ser molt indigest i flautolent esmorzar discussions des de bon matí. Vinga, dracs estrambòtics, us ajudarem perquè torneu al vostre país. Anem a fer el megaritual màgic del país de l'acudit. Per fer-ho, només necessiteu els vostres dits i la vostra bona voluntat. Esteu preparats? Doncs comencem. Aixequeu els vostres braços, comenceu a escalfar els vostres dits i comença l'hora de les pessigolles! I fent-se pessigolles van començar a passar-ho molt bé i mentre reien es van oblidar el motiu de la seva baralla i a poc les ales i la cua de drac van anar desapareixent. I és així com els joves cavallers transformats en dracs es van convertir en els joves cavallers vestits amb les seves ferradures i empunyant les seves espades preparats per salvar les velles princeses. I conte contat, conte acabat. En aquest conte hem treballat l'emoció de color vermell, la de la ràbia, les rebecaneries, com gestionar això que ens passa a la panxa quan ens enfadem. Si voleu aprofundir més sobre aquesta emoció, només heu de fer la meditació del joc Play and Meditation, de color vermell, amb el mantra Waheguru Wahegyo. Namaste!